Vale, fem una cosa, ens posem tu al cantó dret i jo al cantó esquerre i els activem... Un moment. Au, au, cabrón, toma, escuece, no, I s'engega algo. Sí, pues que també s'he posat allà. També l'he posat aquí. És veritat, hem de tindre mantingut el... Joder, macho, això com ho fem? Una paret. No? A veure, sí, no? Prova d'entrar... A veure... Això Prova què d'entrar fa? aquí, aquella. Prova d'entrar aquí. Vale, entro. Això, Deixo un portal a fora per si les mosques. Val. Ara què ha passat? Hòstia, puc mirar la teva càmera amb tabulador. Vale. Que bo. A veure, jo vaig per aquí, a veure. Sí, va. Aquí s'ha de fer alguna cosa. Perquè això i això. Vale. Espera. Mira, Però si et dic, obro... Però és que aquí no s'obre cap porta. Sí. Espera, és que aquí te l'haig d'obrir a fora. Un moment. Obro un portal aquí i... Em pots pitjar el botó un moment, sisplau? Sí, sí. Vale, i un altre aquí... Sí, no. Ara surto i t'obro la porta que està tancada. A veure... Vale, s'ha obert. I ara com passes? I sí... Vale, crec que ja sé com. Crec que em tindries que obrir tu un portal. Sí, no? Sí, Espera. no? Perquè tens un... Tiro enrere, sí, sí. Vale, vale. A veure... Aquí. Te l'obro aquí. No, espera, obre'm a la sala que estic, perquè jo no podré creuar l'habitació intermitja. Si no m'estàs pitjant el botó. Obre'l per aquí, el teu portal. On estic jo disparant els meus. Vale, espera, ara. Vale. Ara l'altre. Ara t'obro l'altra sala Sí. i passo jo pels teus portals. Vale, i aquí n'hi ha una. Perfecte! Hola, tio! Ei! Passa, tio. Intromissió aquí. High five. Vale, pues ja està. Bien. Xoca-la, som els amos. T'ha sortit fum just al xocar-la. Està oxidat, tio. Està oxidat. Estem iaios, ja. Ja veiem el bastonet. Ai... Això en els meus temps no passava, Vale, què fem? Va, xoquem, veiem... Va, bullying. Ets un bolinguero. Toma. bolinguero. Ara et faig el bullying a tu. No. No veig res. Ara. Toma, els Toma, ous. la patada als testicles ahí que em pegues és bastant decisiva. Ara. Vale. No, no vull morir, no vull morir, no! M'estan desmuntant. Estic mirant de què estàs fet. Jo també. Ocular input. Real exhaust. Quantes coses complicades que tens dintre el teu cap. Ets com una dona. Clar que sí, tio. I tu què ets? Jo no ho sé. No ho sé. Jo crec que estic basat en un gos o alguna cosa. Què hi ha aquí? Hòstia, acabo de caure. Jo sóc com el timón. Sóc lila i... Ai, lila. Sóc taronja i allargat. Una cosa, aquí hi ha alguna cosa? És veritat. Podem fer portal? No ho sé, és que no veig res que es pugui posar. A veure, jo que sóc més flaco, a veure si capo. Joder, una altra vegada, Telèfono... Sí. Bon dia. Bona tarda. No hi és. 6:30. Vinga. Publicitat. Publicitat. Telefònic. Que pesats. Aquest botó què fa? Aquí hi ha un Vale, portal. aquí tenim què? I aquí n'hi ha un altre. Però Vale. més fàcil. Obrim un portal aquí. I l'altre aquí. Oh, he creuat! Tu no! Oh, Déu meu. Ara apreta el botó. Ets la raça superior.
A veure. Vale, espera, Vale. torna a obrir. Espera, tu ves avançant que jo vaig mirant la teva càmera. Torna a obrir. Ah, torno a obrir, vale. Sí, que aquí hi ha un altre panel. Va, torna a obrir. No, és que dura 3 segons, això, de Vale. l'obertura. A veure, clica't aquest, pues jo... Vale. Obre'm un portal dins i el creuo. Sí, estava mirant quin era. Vale. Ja està, ja pots entrar. Merda, has fet el que no... Ah, sí, està bé, res. Se me'n va l'olla. Uah, què faria jo sense tu, amic meu? No sé. Ei, ens han tancat. No, marranades no. Joder, tio, m'has dit que guanyar, això és trampa. Estic programat per guanyar-te. Pobra meva mare. Vinga. Recte, no? Què és això? Triangle, creu, punt i lluna. Va, és un shooter! Vinga! És un Call of Duty, no ens fem mal. Ens obrim portals mútuament. M'amago. A veure, què fa? Si apreto la creu, què passa? Vale. S'activa la creu però durant un rato. Però aquí què? Vale, aquí hi ha algo. A veure. Vale. A sí, hi ha algo aquí dalt. Prova de pitjar el teu botó. Mira aquí, a veure. Vale, tenim que... veus que és com una compta enrere? Sí, Tenim que activar-los els 4, a veure, com... Sí. Puja aquí dalt. Vull. Puja per aquí. No, però amb el teu portal. O sigui que el posis aquí i l'altre... no sé on. Ah, vale. És que els dos fem el mateix però a diferent costat. Espera un moment, i el triangle que tenim que fer per activar-lo? Perquè no és un botó. És com un anus. A veure, hi ha com una icona que diu introducir pelota aquí. I aquí dalt hi ha un dispensador de cubos. Ah, vale, aquí. Si t'hi fixes aquí els polsadors ja les marques. La X, la rodona. Sí, tenim X rodona allà de la dreta. El triangle està aquí. És lluna, el triangle... Vale, és que el botó de dalt segurament activarà el cubo, la merda que baixi. Vaig activar-lo un moment, queda't a baix. A veure què passa. Jo obro aquí, per si t'hi vale, que ho tens enrere. Activo els altres, a veure. Vale, fem una cosa, ens posem tu al cantó dret i jo al cantó esquerre i els activem en un moment. Ara. Vinga, Vale. Espera, ja que tenim la herramienta, a veure, aquí. Sí, jo ho tinc ben posat. 2. Vamos! La pilota de la victòria i és només meva! No! Te l'he robat! La pilota! No! La pilota! Merda, no, jo perquè em ric. No fa gràcia la pilota! Soc... I... Tu t'havies fusionat per un moment amb pilota, eres pilota man. No he votat per tot el món. On ets, tio? Ah, ets aquí. He fet la volta així i dic, on és ara aquest? Fai. Vinga, anem. Vinga, anem. Que putos amos que són. Yeah. Va, ja que tenim la... Ballem. Xing. Oh, per què tu ets tan guai i pots ballar? Jo no puc ballar, jo només puc riure. Vinga, anem tirant. Mare de Déu, estem fatal. Ara m'estic veient amb mi, Pot. A veure què t'has format tu. amb Peabody. Cal més de 24 centímetres. Tinc més de 24 centímetres, baby. Això no poden dir-ho tots. Llàstima que sigui de cos. Tu ets més senzill. Sí, sóc més simple, sóc home. A veure. Vale. Un cub. Una mica raro. Bueno. Saps què és aquest cub? Ah, sí, és per redireccionar el làser. Mira, posa'l sota el làser. Au, cabron, quema, escuece, no, Oi, no. A la mar que et va parir, que no puc sortir o què? M'ho salto. No, Skill, ganivet. Tomahawk. Nivel, no. Me cremo. Ai, tio. A robar cartera. Ai, me cremo. No. Te l'he robat. Oh, torna mal. Cremo.
En teoria tenim que passar el test i ens estem cremant un poc amb el làser. No! Tu, s'ha acabat ja, prou, a tomar pel culo. No, que surt volant Sí, el cubo. adéu món. Ah. Va, deixa'm destruir. Crec que no pots morir pel làser. Però hem de matar. Només es cuece. Mata'l. A veure, et provo de matar, a veure si mors. No, només s'aparta, què amo? Anda, ja, que fals. Hòstia, tio, estàs fet a prova del làser. Espera, tio, això aquí és sentit. Ets un disseny superior. A veure, què tenim que fer? Oh, Vale, jo aquí, en teoria, crec... Sí, així. sí, crec que tenim que fer-ho així. Hola, tio. Au. Mira, va creuar. Per aquí. Ja està, no? Vale, aparta't un moment. No. I l'altre que no l'agafa. Vale, ara els ha pillat. Anda. Ah, ja està obert? Sí, ja està obert. Vale. Ah, tenien que posar els dos en línia. Joder, mira que ho fas difícil, Tu creuant pel mig like a boss. Com un senyor. Vale, l'altre làser, que bé. Làsers, que no em faltin. Que... Vale. Ara, tinc un botó, què fa aquest botó? Oh, un cubito làser. Ara ja sé que per aquí no s'ha d'anar. El teu noble sacrifici, Canela, no serà oblidat. Ah, si estàs aquí, llavors potser sí que l'he oblidat. L'altre no suïcida. Oh, has fallat. Ah, espera, amb el làser arriba, travessa vidres el làser, pensava que no. Ja, pues que ja allò, i això. I això com ho baixem? A veure, preto el botonet. Amigo. Espera, redirigeix tu el làser. No, el cubo! Què ha passat? S'ha desintegrat el cubo i ha caigut un de nou. Ah, guai. Va, tens l'honor de destruir les torretes. Ja que m'han matat ells. Evidentment, ja que t'han matat, tens l'honor a la revenja. Vinga, moriu, desgraciats. Aquest de que és mort. Anda allà, no. Bum. Toma. Que bo, que amos que som. Au. No, que no sóc una torreta. Tinc un cos de torreta, però no sóc torreta. Sóc diferent. Només em discrimines per meu passat. Tinc un passat de torreta i merda, estic a la zona de tiro i sense tu no puc avançar. Vale, i ara què tenim que fer aquí? Uau, bona pregunta, perquè hi ha un bordillo gegant que no podem superar. A veure, vull provar una cosa. Una mica estúpida, però bueno. Saltem al damunt del cubito. Home, tampoc és tan estúpid. Deixa el cubito. T'has fusionat amb el cubito. Mira. Ah, no arriba. Mira que fort, mira. Fusió. Ja. Oh. Peabody. Oh, sí. Oh, baby. Yo sé, a ti te gusta con los cubos, Vale. A veure, aquí hem de fer alguna cosa. Tenim 1, 2, 3... Tenim aquí portals, però no sé per què. A veure si apretant el botonet baixa alguna cosa. Però hem de... Ah! Vale, ja sé, mira aquí dalt. On? Allà hi ha un receptor de làser. Sí, tenim que fotre A veure, un portal per aquí. i això què fa? Espera un moment, crec que ja ho tinc. Això activa una cosa, però després l'altra. Sí, això és un receptor de làser, li fots el làser per aquí i s'engega alguna cosa. Sí, però és que també has de posar allà. També l'has de posar aquí. És veritat, hem de tindre mantingut el... Joder, macho, això com ho fem? Ah, a veure... Espera, crec que ho sé, crec. Ho posem aquí. Aquí. Va, tu no els moguis els teus. Ole. Em depressió. Oh, ja està. No està, merda. Buah, com ho fem? Ah, vale, posa el portal aquí. Ah, vale. El taronja. Vale, i tu tanques el circuit, que diríem. Sí. Aquí. Espera, te'l poso ben alineat? Oh, perfecte. Ara. Que amos que som. Que amos que som, i aquests són els vostres reptes. Sembla patètic. Molt fàcil, això. Sembla fàcil, però costa. Ja, mola dir que és fàcil quan l'has completat, ja. Però quan estàs davant de la sala per fer... Ai, que ara és que ens deien, mira, perquè són idiotes, si ho tenen a la mà. Sí. Vull sentir qui és. No puc sortir? Jo tampoc. Vale. Sup. Volia salvar. Vas, no sé on material. El teu camina amb més garbo. I el teu va i quan estiguin perfectes, El meu va com si li acabessin de donar una molt bona notícia, n'és tot alegre per la vida. Ja.